de veure els gegants de Tàrrega i els camperosos, doncs que surtin els gegants! Antigament s'anava a casa l'estimada a cantar-li al Vares, a veure si així aconseguien el seu amor. Algunes històries d'amor acaben bé i d'altres acaben com un autèntic ball de bastons. Vestida de Parga, el típico galán del barrio del Carmen tan tradicional. Vestida de Parga, el típico galán del barrio del Carmen estaba pasar. Viene una danza de pico, como el conde de la infancia, hoy siempre ilusión. Un parlament per després de la carta albana. Volem saber el que va passar? Sí. La segona part és més divertida perquè tenim les mans amunt, les mans a dalt i hem de girar-les d'un cantó cap a l'altre, però això sí, i segurament que els de vermell ho fan millor que els de groc. Això m'acaba d'explicar, hem de remenar les mans. Va, tireu-los i l'altre. Jo el que més volia dir és que la segona part han de girar les mans d'un cantó cap a l'altre i molt important, remenar el cul. El ritme d'aquesta cançó.
aquesta hi vivia una formosa pubilla i els músics li van anar a cantar albades. Però sabeu què va passar? Sabeu què va passar? Que van apedregar els músics! Carres que van ser. I un d'aquells músics va quedar molt mal ferit. Però voleu conèixer a la formosa pubilla targarina que portava de corcoll a tot el poble de Targa? Sí, van conèixer-la. Doncs que surti la formosa pubilla de Tàrrega, l'Honorata! Ai, Carles Pedre! Carles Pedre! I ai, Déu meu! I per aquesta desgràcia va anar de corcoll tot el poble! Ai, No sé què tens, la teva cara o les teves dents. Quan camines et tornes boig, quan mobles cames, guaita quin goig. Vinga tu! Ai, la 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 la. Ai, la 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 la. Ai, la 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 la. Ai, la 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 la. Sabeu una cosa, vermells? Els de groc em diuen que només us voleu casar amb l'Honorata pels quartos! Els de groc, sabeu què van dient? Els de vermell? Què? Sabeu què es van dient els de vermell? Sabeu què es van dient els de vermell? Que els fa per l'aigua.